Bon dia, vídeo, Pere curt i ras. Algú coneix Transnistria? Us explico. És un país no reconegut per ningú. Us recorda alguna cosa, això, de no reconegut per ningú, per cap país? Bé, té moneda, té exèrcit, està entre Ucrània i Moldàvia i ara l'estan potejant. Són de parla rus. Resulta que és una provocació més per Rússia. Què té a veure això amb Catalunya? Aquests es van independitzar de la URSS, Rússia en aquest cas, i no els coneix ni Déu. Estan fora del SWIFT, bancs propis, etc. Això us ho dic perquè això de que Catalunya, per ser un país, una nació, ens han de reconèixer... Escolteu, tot són cuentos, tot és mentida, tot és fals. Us recordo que tots els països que s'han independitzat, per exemple, d'Espanya, ho van fer sense permís de ningú. I ho van fer minories d'aquest país, mai cap majoria. Estem d'acord amb això? Recordeu, Transnistria. Us poso algun dibuixet aquí baix perquè sapiguem que es pot viure sense ser reconegut internacionalment. Pots vendre, pots comprar, sí? Perquè el potencial que té Catalunya a futur és brutal. Per això a l'estat espanyol no li interessa que ens desvinculem o que els fotem fora com a estat de Catalunya. Perquè és la seva riquesa, sí? Vinga, Transnistria. Va, visca Catalunya lliure.